I jo... Bueno, altres coses que tenim. I aquests papers i tot per terra, sí, no? Sí, això, això és ells, eh? Això fa tot ells, es m'ha fregit un poc de baix. Bueno, ja veieu que també ho tenim una mica així, però... Mira, jo tinc una petita oficina al fondo. Aquí és el guarda dels trastos, això són els bolos més. Mira, veig això, no? Tot això ho han deixat així, eh? Així. Tot això ho han deixat així la policia. Sí, sí, senyor Dalva, ja li deixo, però, oita, fins. Aquí és el meu quarto. L'únic que m'han deixat és l'ordinador, però que demani al jutjat d'aquí un temps una còpia del disc. Que el demanis, no? El jutjat de Madrid, a vosaltres la novista. Què em diràs tu? Bé, sí, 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 sí,